Bé, doncs continuem aquí al Despertador Freix du Ràdio i ja sabeu que, els dilluns tractem l'actualitat municipal. Fem amb l'alcaldessa d'Ulldecona, Núria Ventura, que avui la tenim una miqueta més prontet en nosaltres per tractar diverses qüestions. Es diu el Despertador Freix, però de moment molt freix no estem, Núria. No gens, una mica de calor ja a les 9 del matí. Sí, la calor continua, va apretant i estos dies no tenim traça de que la cosa canvie. Intentarem refrescar-nos una mica en tot allò que anirem oferint a través d'U Ràdio, a través d'esta programació que tenim tots els dies de dilluns a divendres. I bé, els dilluns ja ho diem, secció d'actualitat municipal. Com tenim l'actualitat municipal? Que ja estem a agost i això hauria de baixar d'intensitat, però penso que no. No, que va. A més, problemes molt típics de l'estiu, podrem dir, però no per això menys important. Estem monitoritzant minut a minut tot el tema en referència a la sequera i a l'abastament d'aigua potable a Ulldecona. Ja hem anat explicant aquestes últimes setmanes les diferents problemàtiques que hem tingut i les diferents obres que estem fent, però ara el més important és que un dels escenaris més dolents se confirmen. Tant la font del Draper com la font de Sant Pere, que són les dues fonts que abasteixen d'aigua al depòsit municipal del barri Castell i des d'allí es distribueix al barri Castell, a Sant Joan del Pas i als Valentins han deixat de baixar, estan seques. Sabeu que l'embassament fa més de 3 mesos que està completament sec i per tant això ens ha obligat a ficar en marxa tots els protocols d'emergència. Aquestes últimes setmanes el depòsit s'està mantenint el nivell de l'aigua en subministre d'aigua en cubes i ara en breu, al llarg dels propers dies, se procedirà a la connexió d'aquest depòsit en el pou d'emergència de la comunitat de regants al mateix barri Castell per poder abastir i poder garantir l'arribada de l'aigua a tots els nuclis urbans, com dic, d'Ulldecona, tant pel que fa als Valentins, barri Castell i Sant Joan del Pas, com també a Ulldecona nucli, podríem dir, perquè una part d'esta aigua que baixa del depòsit del barri Castell se fa servir també per omplir el depòsit d'Ulldecona junt en la que traiem dels pous. Procedirem a fer aquesta connexió en les properes hores i d'esta manera podrem garantir de cara a les properes setmanes l'abastament d'aigua. La veritat és que la situació és inclús una mica més greu que la del 2018, que ja va ser molt complicada, no només perquè ha augmentat notablement el consum d'aigua, som més gent, a l'estiu és una època en què es gasta molta quantitat d'aigua i a més la disponibilitat és menor. També és veritat que de cara a les pròximes setmanes no es contempla en cap cas la possibilitat que pugui pegar un ruixat dels importants per tal d'omplir l'embassament i per tant la situació és complicada. Insistim des de l'Ajuntament en la necessitat de fer un ús responsable de l'aigua, tothom, cadascú des de casa seva, però també els grans consumidors d'aigua, com poden ser tot el sector industrial i també el sector agrícola, que ja s'està abastint de pous des de fa més temps. Per tant, sobretot que la gent sigui conscient de quina és la situació, que és complicada, és crítica, i per tant hem de ficar cadascú de nosaltres el nostre granet d'arena per a intentar millorar-la. A més, tot això també ens fa pensar en aquell calvari que van passar fa un parell d'anys, el tema dels nitrats, que Déu-n'hi-do. És que tot, al final acaba tot entrelligat, podríem dir, perquè una part d'esta aigua, per a que la gent entengui una mica quina és la distribució de l'aigua a nivell d'Ulldecona, tenim un depòsit al barri Castell, que com ara explicava abasteix Valentins, barri Castell i Sant Joan del Pas. Este depòsit s'ompli en aigua que baixa de la font del Draper i la font de Sant Pere, que és la que ara s'ha secat, i està connectat també en una tuberia que enllaça en el depòsit d'Ulldecona i allí es mesclen l'aigua que traiem de pous, que és on tenim el problema de la contaminació de nitrats. Per tant, l'aigua que baixava del Draper i de Sant Pere també ens ajudava a diluir una mica els nitrats i a baixar el nivell. Per tant, haurem ara en aquest cas de treure més aigua del pou i filtrar-la a través de la planta d'osmosi, com estem fent des de fa 2 anys. És un sistema de distribució d'aigua molt complex, ja tenim diferents nuclis de població i això fa que hi hagi molts de quilòmetres de tuberies. Estem fent una feina intensa quant a inversions per tal de canviar metres i metres de canonada i optimitzar la xarxa. Ja hem canviat tota l'entrada a Ulldecona, ara estem en fase de redacció de projecte del canvi de tuberia des de Sant Joan del Pas fins a Ulldecona i després farem des del barri Castell fins a Ulldecona en diferents subvencions que hem anat aconseguint des de l'Agència Catalana de l'Aigua i també des d'altres departaments de la Generalitat.
ni també que des del govern espanyol, en aquest cas la setmana passada, el Consell de Ministres va aprovar també la declaració d'emergència de les obres per a l'explotació d'un altre plou de sequera al mateix barri Castell, a la zona del Molí de la Roca, en un pressupost de 400.000 euros, en uns treballs que ja han començat i que per tant el que faran serà que ens donen més garantia de que si el pou que ara tenim en funcionament a través d'un conveni de la comunitat de regants tinga algun problema, tindré una alternativa i poder garantir el subministrament d'aigua. Per tant, en aquest cas sí que m'agradaria agrair la disponibilitat de tota la resta d'administracions que de la mà de l'Ajuntament estem treballant per tal d'intentar garantir este subministre d'aigua, la qualitat de l'aigua també, i intentar que els propers mesos, tot i dins de les dificultats, els poguéssim passar en certa normalitat. És a dir, que l'usuari al final a casa, quan obri l'aixeta, no sigui no es vegi perjudicat pels problemes que hi ha detrás. Sí que volem que sigui conscient de les dificultats que tenim perquè això continuï funcionant en total normalitat. Clar, per això hem de ser responsables en el consum d'aigua, però també l'administració, per l'altra banda, fa els deures per intentar reduir fuites i per intentar optimitzar al màxim tota aquesta aigua que és tan escassa. Esperem que al setembre caigui una pluja d'estes intenses però ben caiguda, que ja seria el màxim, i que tornem a les reserves habituals. En tot cas, també que tothom sigui conscient que plogui a Ulldecona no vol dir que plogui a l'embassament. Per tant, que la gent sigui conscient, perquè a vegades diu que fa 15 dies va ploure molt a Ulldecona, sí, però és que va molt bé, perquè això regenera els aqüífers, perquè això fa que haguem de tindre menys aigua per a regar després els camps, evidentment que va bé, però que caigui un aiguat o caiguen 150 litres a Ulldecona no vol dir que caiguen a la capçalera de l'embassament i que ens servisquen per a omplir el pantano. Exactament. Què més tenim a banda d'aigua, actualitat? Bé, comentar que hem acabat ja totes les obres d'asfaltat que han fet al llarg d'aquest estiu. S'ha fet el carrer Balmes, l'entrada del carrer Major, entre la plaça Diputació i el carrer Barcelona, un tram molt menut del carrer Entença, el carrer Vicent Aubà, que encara no està, la part asfaltada sí que està acabada, falta la part ajardinada, i després totes aquestes obres ja estan acabades, han tingut un pressupost de vora 77.000 euros aproximadament, i ara encara estem en marxa en tot el que fa referència a les obres de pintura de la senyalització viària dins d'Ulldecona. També esta setmana passada van acabar les obres de pintura del Teatre Orfeó Montsià, tot preparant Ulldecona de cara a les festes que estan a punt d'arribar i que tots esperem amb moltes ganes i amb molta il·lusió. Molt bé. Ara m'anomenaves el barri Castell, bueno, suposo que tindràs altres coses encara per anomenar, però el barri Castell també ha estat de festa, no?, estos 4 dies. Ja hem acabat, ha anat tot perfecte, la veritat és que han sigut unes festes molt participatives, en molta calor, això sí, però és el que toca, i ara en les festes del barri, com tothom sap, acabem el que és la ronda de festes dels diferents nuclis de població d'Ulldecona, i ara ja de cara recte a final, de cara a les quinquenals que començaran el dia 6 de setembre. Pareixia que no, però ara sí que està el poble en meneo. Ara ja és un no parar, sobretot per la tarda, quan ja no fa tanta calor, no només les feines de restauració i pintura de les diferents façanes, sinó també els diferents magatzems on la gent està treballant per a fer les flors i poder ornamentar els carrers. Nosaltres acabem de tancar el programa ja per tal de poder-lo enviar a impremta i poder-lo repartir en temps per a que la gent se pugui organitzar. Molt bé, sí, perquè seran moltes coses, a més en unes dates que ja ho diem sempre, no? Són fora de lo habitual, quan potser ja es torna a la marxa. Enguany ha sigut una mica complicat també tornar a quadrar el programa pels diferents canvis que hi han hagut, i sobretot també perquè sí que és veritat que el dia 11 de setembre, que és festa, cau al mig de festes, el dia 12 és festa local i el dia 13 tant les escoles com l'institut tenen lliure disposició, per tant podran fer estos dies, però el dia 9 comencen les classes, per tant el dia 9 i 10 dins de festes hi ha classe, el calendari escolar està vigent i això ens ha obligat a no poder programar activitats infantils en horari lectiu. Per tant, ha sigut una mica complicat, però bé, jo crec que al final ho hem aconseguit, que hi haurà actes per a tothom. Estan a la venda, recordar també els abonaments de festes i les entrades dels tiets, també les entrades del teatre, que ja està la platea quasi bé esgotada, per tant tothom que
vulgui assistir als concerts o al teatre, a festes, que tingui clar que ha de fer les compres de les entrades ja, perquè com més pront les farà, no només s'estalviarà diners, sinó que assegurarà que podrà entrar. Pues sí, tenim els abonaments ja en venda, podeu passar per el retén de l'Ajuntament. I què més posem? Crec que ho hem repassat tot una mica el que teníem més important i en tot cas anirem avançant les diferents qüestions que anem posant en marxa al llarg d'aquest estiu, també alguna qüestió relacionada en obres de jardineria, en els pressupostos participatius ja estan acabades les obres de la pista poliesportiva de tennis del poliesportiu, i després també en temes de jardineria, com ara comentava, vam fer el passeig de l'estació que ja vam explicar, ara hem acabat la plaça Catalunya també, i per tant anirem avançant en diferents zones ajardinades del poble. Molt bé, doncs ja ho veiem, que la marxa no para, el dia a dia continuem endavant per millorar Ulldecona i sobretot de cara a aquestes festes quinquennals que s'ha d'anar fent la feina, però és l'excusa perfecta per dir tenim una data. Per a fer la posada a punt de tot. Molt bé, Núria, doncs moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat en este matí d'actualitat municipal. Ens retrobem la propera, si no falla res, més a propet encara de festes i en més nervis segurament, alguns i algunes. I nosaltres, com sempre, aquí en la programació d'U Ràdio. Moltíssimes gràcies. Gràcies i molt bon dia. Molt bon dia.